Fa 10 anys va néixer Priorat en Persona, el projecte que vincula la literatura amb el paisatge d'aquesta comarca. Cada 2 anys, 6 escriptors d'arreu dels Països Catalans se submergeixen en el paisatge del Priorat, acompanyats pels edalils, persones d'arreu de la comarca que ensenyen el seu Priorat més personal. D'aquest intercanvi de mirades i experiències, els escriptors n'elaboren diferents textos amb un únic requisit, que tinguin forma d'entrada de diccionari. D'aquesta manera s'ha anat vestint una obra individual i col·lectiva alhora, oberta i sempre en construcció, el Diccionari Literari del Priorat. Aquest diccionari es pot trobar al web prioratenpersona.cat, que des dels inicis del projecte recull, a part de l'obra dels escriptors convidats, tota la informació relacionada amb els protagonistes, edalils i escriptors, la filmació del desenvolupament de la trobada, les cròniques dia a dia de l'experiència i les aportacions fetes des del territori a partir de l'intercanvi amb els autors convidats a cada edició. Per celebrar aquesta primera dècada hem aplegat en una plaquet, publicada per Bebop Edicions, una tria de textos dels 29 autors que han passat fins ara pel Priorat en Persona i han deixat la seva empremta literària. Priorat en Persona, diccionari literari d'un paisatge excepcional, és una petita mostra i una celebració dels 10 anys del projecte, que ha anat escrivint un paisatge literari d'un territori que fins ara havia estat massa invisible en l'imaginari literari català. Centre Quim Soler, la literatura i el vi.